Avui, 23 de juny, s'inicien les activitats d'estiu de la Fundació Pere Tarrés, campaments, colònies, casals i rutes que s'allargaran fins al 10 de setembre i que permetran a més de 32.000 infants i joves gaudir-ne. D'aquestes activitats organitzades per la Fundació Pere Tarrés, pel Centre d'Esplai del Moviment de Centres d'Esplais Cristians Catalans i pels centres de la xarxa de centres socioeducatius. L'estiu del 2020, en un moment molt incert, els monitors i monitores de lleure van ser dels primers agents educatius a recuperar el contacte amb aquests infants i joves. I van servir també per adquirir les noves rutines, no?, d'aquest distanciament físic que no volíem que es convertís en social, de rentat de mans freqüents i la ventilació. Aquell estiu es va demostrar que aquestes activitats eren necessàries pels infants i que a més eren segures. I amb els aprenentatges adquirits l'estiu del 2020 i també durant el curs, un curs que ha sigut incert perquè en alguns moments no s'ha pogut fer aquesta activitat de lleure presencial, encarem aquest estiu 2021, fa mesos que es treballa en la preparació de les activitats. Un estiu que no serà segurament com el del 2019, però serà molt millor que el de 2020, per tots els aprenentatges adquirits, per l'adaptació aquesta de les activitats i perquè les famílies, no?, i els infants i joves també ens hem acostumat, no?, a aquesta nova rutina. Les activitats de lleure són espais de socialització per a aquests infants i joves, espais necessaris, no?, on es relacionen amb altres companys i joves, on aprenen a resoldre petits conflictes, on adquireixen tota una sèrie d'aprenentatges d'una forma vivencial. És per això, no?, que també cal posar la mirada en aquells infants més vulnerables i per això la Fundació Pere Tarrés engega, com cada any, la campanya Cap Infant Sense Colònies, que pretén recollir, no?, beques a través de donatius i de diners de les administracions per becar aquells infants que no es podrien participar a les activitats. Actualment tenim més ja de 3.500 beques donades i estan obertes per si algun infant més ho necessiti. Animar, si encara no ho heu fet, si no us heu apuntat a alguna de les activitats d'estiu, a poder consultar la pàgina web a pereterres.org/estiu, on trobareu les activitats organitzades pel Centre d'Esplai i les activitats pròpies de la Fundació Pere Tarrés i on podreu gaudir d'un estiu enriquidor, ple d'aprenentatges i d'aventures.